Hola, nins i nines! Vos volia proposar una cançó, joc, que mos servirà per descobrir les possibilitats que té el nostre cos de moviment, perquè en el nostre cos poden fer molt de moviments, però aquests moviments poden ser controlats, un costat i l'altre, per exemple, o poden ser descontrolats, que les mans fan el que volen. Seria a través d'una cançó, a partir d'una cançó, que és molt fàcil, diu així. Començant fent cap a un costat i cap a l'altre, cap a un costat i cap a l'altre. Quan a Finlàndia petits i grans s'ajunten, tots van disposats a ballar el tantoni-lu. Aquest moviment, que ara era controlat, se descontrola. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. I atenció, que ho poden fer amb els peus. Un peu, l'altre peu. Un peu, l'altre peu. Quan a Finlàndia petits i grans s'ajunten, tots van disposats a ballar el tantoni-lu. Se descontrolen els peus. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. Molt bé. Ara podria fer en so cap. Seria un costat i l'altre. Un costat i l'altre. Quan a Finlàndia petits i grans s'ajunten, tots van disposats a ballar el tantoni-lu. Ai, que se descontrola el cap. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. I ara, per fer-ho encara més divertit, podríem provar de fer-ho en so cul. Un costat i l'altre, un costat i l'altre. Quan a Finlàndia petits i grans s'ajunten, tots van disposats a ballar el tantoni-lu. Ven com se mou aquest cul. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. Tantoni-lulet, tantoni-luleta, tantoni-lulet, tantoni-lu. I acabant la cançó fent-ho amb tot el cos, botant cap a un costat, botant cap a l'altre costat, un costat i l'altre. Quan a Finlàndia petits i grans s'ajunten, tots van disposats a ballar el tantoni-lu. I el cos comença a fer tot el que vol. Tantoni-lulet,